Un dia lo trio. Vols donar sang? Sí. Aquí tens el formulari. Gràcies a Déu. Vols donar sang? Donar sang és una tonteria, no serveix per res. Sí, serveix. El dia següent, el negacionista anava per l'autopista amb el seu cotxe i va tenir un accident. Moltes gràcies per donar sang. El van portar a urgències. Necessitarem sang zero positiu. Ara veig la importància de donar sang. Pots salvar més d'una vida si vens a donar a l'escola Miquel Utrillo el 19 de gener. T'esperem, tornem amb més sang que mai.